Les classes avui acaben a les 12. Els nens comencen els seus 11 dies de vacances. Mentre que a l'estiu existeixen cursets o colònies per poder tenir els infants entretinguts mentre els pares fan feina, des de FAPA afirmen que per Pasqua l'oferta d'oci és molt reduïda. Els horaris laborals de molts de pares i mares no són compatibles i han de cercar l'ajuda dels padrins. Jo som predina de 8 i qualcú me'n tocarà, però encantada. Mi marido y yo nos combinamos las vacaciones y las pasamos con ellos, y si no, como no, siempre tirando de la ayuda de la familia, de abuelos. Bueno, tenemos horarios distintos, mi mujer y yo, y uno trabaja, el otro se queda con los niños, o al revés, y si no, confiamos en la familia. Les capitals europees, en vol directe, Londres, París i Roma, com també Galícia i Andalusia, són les destinacions més demandades pels balears que viatgen a aquestes festes. Altres aprofiten Pasqua per retrobar-se amb la família. Sí, con ganas de ir y ver a la familia, sobre todo, vamos, estar con ellos y engordar, que es de lo que se trata. A Pasqua i dos dies més per als nens que tenen vacacions. No, anàvem amb la predina i els nets. Viatjar-ho. No hi ha panada. La meva filla em va telefonar, em va dir un guat en baix sense fer-me panada, no? Va dir, tornat en faré. Però ara me'n vaig i sort meu tres meravelles. Des de l'Agrupació Empresarial d'Agències de Viatge de Balears, Aviva, afirmen que els viatges de la neu també s'han venut molt bé. Això sí, a darrera hora per mort de les condicions climatològiques. Diuen també que els balears que viatgen en guany no miren tant el preu. Sí que estem observant que el preu mig de compra està incrementant tot el millor un 8, un 9, un 10%. Això vol dir que el turista, en aquest cas, el balear, està elegint productes de més qualitat. Aquest és un pont molt demandat pels ciutadans de les illes, ja que el d'agost cau en plena temporada i molts ja no poden viatjar per qüestions laborals.